Sabies que Espanya és el segon país del món que més utilitza les xarxes socials? O que passem més de 7 hores al dia connectats a Facebook, Twitter i WhatsApp? La revolució digital ha portat el departament de Color Lab de l'Escola Superior de Disseny de Sabadell a fixar-se en els nous usos de la tecnologia i transformar-los en una carta de color que es veurà reflectit en les col·leccions de la temporada tardor-hivern 2018-2019. A partir de l'estudi dels conceptes de vida pública i vida publicada i de l'anàlisi de centenars d'imatges a internet, han determinat quatre perfils d'usuaris de xarxes: l'impostor, el tafaner, l'impacient i l'exhibicionista. Els resultats de la investigació s'han dut a l'àmbit del color a través de la semiòtica. El color coral en la carta nuestra del exhibicionista es el que rompe con todo el diálogo de colores de la carta. ¿Por qué? Porque es el color en el que nos fijamos todos. El exhibicionista exige una mirada hacia él. O el impaciente es una carta donde se combinan los azules con los negros y los grises. Es un personaje, el impaciente, que está a medio camino entre alguien gris, que no sabe bien discernir entre lo necesario y lo realmente importante con relación a lo que es superfluo. El observador o el mirón para nosotros es el que se esconde detrás de algo, por lo tanto es el color carne y los colores anaranjados, los colores granates, ¿vale? Y mientras que el impostor es el de los colores más matizados, el que passen més desapercibidos, i són els colors que tenen una tonalitat menys brillant. Des del departament defensen que el disseny es basa en la detecció d'accions repetides, el que es tradueix en una tendència social. És a dir, la moda es genera al carrer, o en aquest cas al món digital, abans d'arribar a les passarel·les i al disseny de productes. La incorporació de la tecnologia al món del disseny és, doncs, una conseqüència lògica, i a l'ESDI fa mesos que aposten per aquesta línia. El disseny ja no només ha de ser bonic, sinó que també ha de ser funcional, interactiu i adaptat a les persones. Agafem l'ensenyança bàsica, el que és el disseny, per tant, aquelles disciplines que ajuden a observar, analitzar, detectar necessitats, detectar oportunitats, a partir d'aquí proposar solucions amb un procés científic de disseny. Agafar aquest procés i pensar que no únicament hi ha usuaris, persones, no solament hi ha materials, no solament necessitats, sinó que a més hi ha tecnologia. I aquesta tecnologia posada dintre el disseny canvia la idea dels productes. En aquest sentit, l'ESDI ha iniciat una titulació pròpia en Smart Design i diversos cicles de xerrades al voltant d'aquesta temàtica.